Molt bona nit a tots. I benvinguts així una setmana més a la Casa de la Cultura de Tavernes de la Valldigna per a dur a terme la gran final del programa en poques paraules. Bé, com ja sabeu, en aquest programa el valencià està en xoc i durant aquestes 2 setmanes els concursants dels col·legis de totes les escoles de tavernes han participat per equips per tal d'arribar així a la gran final, però sols ho han aconseguit 2. Un d'ells és el col·legi Magraner. Tenen afició. I l'altre col·legi és el HHDC Sant José. Estan igualades, Doncs anem a rebre en primer lloc als alumnes del col·legi Magraner. Un fort aplaudiment. Hola, soc Lola Solana Estur, soc del col·legi Magraner de la classe de 6è A i el meu equip i jo hem estat estudiant molt per poder guanyar en aquest concurs. Hola, soc Asiel Paredes Ferrando del col·legi Magraner de classe 6è B i segur que podem arribar a la final i guanyar. Hola, soc Alexa Lorente, del col·legi Magraner de la classe 6è A i anem a fer lo possible per a guanyar. Hola, som la classe de 6è del Magraner i anem a representar el nostre col·legi en aquest concurs. Assenteu-se així, per favor. Què comporteu les expressions en valencià? Bé. Sí, ho heu estudiat? Sí. Ja sabeu que els que més saben d'expressions són els savis. Si teniu dubtes, hi podeu preguntar a ells. Doncs ara sí, per a continuar, anem a presentar els vostres rivals, els alumnes del col·legi HHDC Sant José. Soc Vicent Gascon, de l'HHC de 6è de primària i vaig a per totes. Soc Ferran Talés de la classe 6è del col·le HHC de Tavernes i vaig esforçar-me al màxim. Soc Belén Armengol, vaig al col·legi HHDC de Tavernes i vaig a intentar fer-ho el millor possible. Som de l'HHDC. I anem a deixar el nostre equip el més alt possible. Què tal, heu repassat el diccionari? Sí. Se'l sabeu de memòria? Sí. De memòria tot? Molt bé. Doncs, si voleu, comencem amb la primera prova. Anem a començar amb una prova diferent a la de les setmanes anteriors. Avui comencem amb el minidictat. Aquesta prova consisteix en que jo us vaig a donar paraules i les aneu a lletrejar, però aquesta vegada en veu alta. Anirem un per un i recordeu que teniu que dir tant els accents com les L geminada i les dièresis. Doncs, si volem que comencem. Anem en el Magraner. Primera paraula. Història. H-I-S-T-O-R-I-A. És incorrecte. Pot ser que t'hagis deixat un accent? Sí, en la O. Continuem amb el col·legi Magraner i ara participes tu i tens que lletrejar la paraula excursió. E-X-C-U-R-S-I-O. Amb accent. Quin tipus d'accent?
Tancat. Això és correcte. Molt bé. I continuem amb l'últim participant del Col·legi Magraner. Tens que lletrejar portàtil. P-O-R-T-A-T-I-L. Tindrem que donar-la com a incorrecta perquè porta accent obert a la A. No passa res. Un fort aplaudiment. Continuem ara amb els alumnes del Col·legi HHDC. La primera paraula és càmera. C, A en accent obert, M, E, R, A. Això és correcte. La següent paraula és bàsquet. B en accent obert, S, Q, U, E, T. I això és correcte també. I l'última paraula és alemany. A, L, E, La tenim que donar per incorrecta perquè s'ha colat per el micro com estàveu ajudant. I això no se pot fer. Però no passa res perquè anem a fer un recompte de marcadors. El Col·legi Magraner té ara mateixa 100 punts. Molt bé. I el Col·legi HHDC té 200 punts. Passem a la següent prova? Sí. Anem ara amb els barbarismes. Bé, per aquesta prova, cadascú dels concursants rebrà una llista de 3 paraules, entre les quals es troba amagat un barbarisme. El vostre treball serà dir quin és el barbarisme per obtindre 50 punts. Però, a més, si sabeu quina és la paraula correcta per utilitzar en valencià, rebreu 50 punts més. I recordeu que no hi ha rebot i és individual. Comencem per el Magraner. Primera paraula, rato. Segona, duració. Tercera, temps. Rato. Això és correcte. Sabries dir-me la paraula correcta? Estona. Molt bé. 50 punts més. Anem en la següent. Encert. Fallo. Nota. Quina seria? Sería fallo. Correcte. I la paraula correcta? Equivocació. Pots repetir? Equivocació. La donem per bona. Podria dir-se també fallada, error o errada, però equivocació és correcta també. Anem amb la següent. Dificultat, problema, duda. Quin creus que és el barbarisme? Duda. Correcte. Sabries dir la paraula correcta en valencià? Dubte. Correcte també. Molt bé, se nota que heu estudiat. Passem ara a l'HHDC. La primera paraula és medir. La segona, comptar. I la tercera, valorar. Medir. Correcte. Quina seria la paraula en valencià? Mesurar. Correcte també. Anem amb la següent. Entonces, així, doncs. Entonces, Correcte. I la paraula que gastem al valencià per a dir entonces? aleshores, Correcte també. També es podria dir llavors. Llavors i aleshores són correctes les dues. I per últim, primera paraula, import. Segona,
quantitat. Tercera, suma. Quantitat. Correcte. I la paraula? És quantitat. Molt bé. Anem en un recompte de marcadors d'aquesta segona prova que tenim com a resultat. El Magraner es troba ara mateix amb 400 punts. I l'HHDC té 500 punts. Molt bé, passem ara a la següent prova, d'expressions Balchoc. Bé, per aquesta prova tornem a utilitzar els polsadors. Jo us vaig a donar una expressió en valencià i vos diré 3 possibles solucions de què significa. Però recordeu que teniu que esperar per a polsar el polsador a que jo termini de donar les 3 expressions i que diga temps. A més, per aquesta prova hi haurà rebot. Si encerteu a la primera, rebreu 100 punts. I si encerteu en un rebot, 50. Està clar? Sí. Doncs anem enllà. Primera expressió. Llaure per a donar i vendre. Podria ser no tindre diners, tindre molt d'alguna cosa o trobar-se una cosa pel carrer. Temps. Tenim per ací el Magraner? Seria tindre molt d'alguna cosa. Això és correcte. Anem en l'expressió número 2. No fer ni pols ni remolí. Això podria ser no cridar l'atenció, no ser massa treballador o no ploure des de fa molt de temps. Temps. Per ací l'HHDC? No cridar l'atenció. Això és correcte. Està molt igualada a la final. Anem a la següent expressió. Tirar-se la manta al coll. Podria ser anar a dormir tard, anar-se'n al postiguet o desocupar-se de fer una cosa. I temps. Per ací altra vegada? Desocupar-se de fer una cosa. Això és correcte també. Expressió número 4. No parar en torreta. Podria ser anar d'un lloc a un altre sense parar, no tindre temps per acabar una feina o estar avorrit. Temps. Per ací l'HHDC? Anar d'un lloc a un altre sense parar. Correcte. Última expressió. Tindre la butxaca foradada. Podria ser A, no poder pagar alguna cosa, B, ser un malgastador o C, pagar tot amb targeta de crèdit. I temps. Per ací? Ser un malgastador. Això és correcte. Doncs ara sí, fem un recompte de marcadors. El Col·legi Magraner es troba en 600 punts. I l'HHDC té 800 punts. Doncs ara continuem amb la prova Això com es diu, que recordem que és l'última prova abans de que els dos capitans dels equips s'enfronten individualment en la gran final. Bé, com tots sabem, el valencià és una llengua molt rica i té coses molt curioses, com per exemple els localismes, que els localismes, com ja sabem tots, és com anomenem a una cosa dins d'un poble o una regió específica. Doncs d'això va la prova que anem a fer ara. Tindreu que adivinar com es diuen les coses al vostre poble, però jo vos facilitaré 3 opcions. Recordeu que en aquesta prova no hi ha possibilitat de rebot i hi ha penalització, tant si polseu el polsador abans de que jo diga temps, com si el polseu i no sabeu la resposta. Doncs anem enllà. Si a la Marina Alta ens diuen de preparar una ensalada de lletuga, què posarem els habitants de Tavernes? Tomaca
encisam o pot ser olives? Temps. Per així la HHDC? Encisam. Correcte, encisam. Anem a la següent. A un futbolista el van expulsar d'un partit per espitxar. Què diríem a les notícies de Tavernes si explicaren el seu cas? Espentejar, insultar o cridar? Temps. Torna a dir temps, perquè haveu polsat els dos abans de que estiguera habilitat el polsador. Tornem a repetir? Vale, quan jo vos diga temps, I temps. Per així, el magraner? Espentejar. Correcte, espentejar. I passem a la tercera. Si treballem a una fruteria i es demanen un pimentó, què li posarem al nostre client? Podria ser pebre, espàrrec o nap. Temps. Pebre. Pebre és correcte. Passem a la quarta. Si diguem que l'aigua té llépol, què veurem a la Valldigna? Algues, meduses o borró? Temps. Borró. Correcte, borró. I anem a l'última. El pèrsimon és una varietat del caqui, una fruita que a Tavernes diguem de la següent forma. Cirera, guayaba o nispro. Temps. Guayaba. Guayaba és correcte també. I a l'acabar aquesta prova anem a fer un recompte de marcadors. A veure com ho tenim. El magraner té 700 punts. Molt bé. El HHDC té 1.200 punts. Però no vos preocupeu per la diferència de punts, perquè l'última prova els punts compten doble. Aleshores, és possible guanyar. I ara sí, diguem adeu a la resta dels participants dels equips i se queden soles els capitans. Un fort aplaudiment. Doncs ara passem a la prova final, el dictat, que en aquesta prova, com recordeu, tindreu que lletrejar les paraules que vos vaig a dient. Lletrejar? Lletrejar. Vale. Però ho anem a fer escrit, no com en la primera. I recordeu que teniu que tindre en compte els accents, les L geminades i les dièresis, molt important. I no vos deixeu lletres, també. En recordeu-se. Doncs anem a recordar els marcadors. Tenim per així el magraner en 700 punts. Molt bé. I la HHDC es col·loca en 1.200 punts. Però recordeu que m'ha afegit una xicoteta diferència a aquesta prova. I és que la puntuació val per 2. De manera que les paraules quedarien. Al primer nivell hi ha 4 paraules que valen 200 punts cadascuna. Després, al nivell 2, tindrem 3 paraules de 400 punts. Seguidament, al nivell 3, 2 paraules de 600 punts. I, per últim, al nivell 4, una paraula que val 1.000 punts. Ara vos recorde que teniu que tindre en compte tant els accents, les L geminada i les dièresis per a aquesta prova. A més, volem fer una menció especial. I és que com a aquest programa treballem amb la cultura i la llengua valenciana, volem fer un xicotet homenatge al que va ser mestre del Col·legi Alfàndec, Víctor Peris i Grau. Un fort aplaudiment. Bé, Víctor Peris i Grau va contribuir a la nostra cultura com a autor de llibres juvenils. Per això, com a homenatge, totes les paraules d'aquesta prova les hem tret d'una de les seues novel·les, Marta i els segrestadors.
Dit això, ja podem començar amb la prova. Anem a començar en el nivell 1. Primera paraula, vergonya. Sense pressa. I reviseu que estan totes les lletres bé. Teniu vergonya, vosaltres? No molta, no? Si esteu així. Continuem amb la segona. Benvinguts. La teniu clara? Sí. Doncs continuem. La següent és 11. Quina atenció, Anem amb l'última del nivell 1. Periòdic. $200 punts la paraula, en recordeu-se? Sí. Doncs voleu que pugem el nivell un poquet? Passem al nivell 2? Vale. Vinga, va. Per 400 punts. Valldignenc. Sense pressa, en bona lletra i totes les lletres. La tenim? Sí. Continuem en solàrium. I l'última paraula del nivell 2 és texans. Què tal el nivell 2? Bé. Voleu que passem al nivell 3? Sí. Ja se compliquen un poquet el nivell 3. Esteu preparats? Sí. Comencem en guirigall. Que seria el contrari ara mateixa. Estem tots en silenci per la tensió de la gran final. I continuem amb la segona paraula. Passarel·la. Passarel·la. La tenim? Sí. Voleu que passem a l'última paraula? La del nivell 4? Per 1.000 punts. Animem ja? Esteu preparats? Calipàndria. Una paraula molt coneguda que, com ja sabeu, fa referència a un constipat molt gran. Però res, això ja ho sabíeu. La tenim per així? Sí. No hi ha pressa. La tens? Sí. Perfecte. Doncs ara anem a comprovar les paraules. La primera paraula del nivell 1 era vergonya. I la correcta és... Molt bé, els dos. Molt bé. La següent és benvinguts. Anem a veure com ho heu escrit. Correcte.
A veure si era veritat que se sabia el diccionari de memòria. La següent és 11. I això és correcte. Hi ha nivell, Hi ha molt de nivell, així. I l'última del nivell 1 era periòdic. Molt bé! Anem al nivell 2. La primera paraula era valdignenc. Molt bé. De categoria. Següent paraula, solarium. Molt bé. I l'última del nivell 2, per 400 punts, texans. Però se les sabeu totes? Molt bé. Passem ara al nivell 3, on la primera paraula era guirigall. Molt bé, també. La següent paraula, que ja era un poquet més complicadeta, era passarel·la. Molt bé, la L geminada, important. I ara sí, anem a l'última paraula, calipàndria. Anem a veure com l'heu escrit. Correcte, sense L geminada. Anem a fer ara un recompte total dels marcadors. Magraner en esta prova ha obtès 2.500 punts. Perdó, ha obtès 2.600 punts. Molt bé. Que sumats als 700 que ja portaven, donen un total de 3.300 punts. Molt bé. I per així, el HH de San José en esta prova ha fet un total de 4.200 punts. Sumat això als 1.200 punts que ja portaven d'abans, fa un total de 5.400 punts. Per tant, ja tenim un guanyador, que és el HHDC San José. Un fort aplaudiment. Enhorabona, ho vau fer molt bé. No us preocupeu perquè és que ho heu encertat quasi totes. Molt bona deportivitat. Molt bé. I ara sí, arriba el moment d'acomiadar-nos. Li donem l'enhorabona al col·legi guanyador, el HHC San José. Molt ben jugat. Fort aplaudiment. I recordem que el premi és una excursió per a tot el curs. Però teniu ganes o què? És una excursió. Potser tornem amb una segona temporada d'aquest programa en poques paraules, però per això haureu d'estar molt atents a Guaita TV. Ha estat un plaer formar part de les vostres cases aquestes setmanes i vos esperem per a la pròxima.